en Paula. Paula i... és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosas és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent no te flipes que continúe sigue en mon pare. Caixa patrocina este informatiu. Acord que permet l'explotació del futur hotel Índigo Gandia Beach. Els veïns de Beniopo reclamen actuacions de seguretat al barri. Senator Hotel and Resorts gestionará el nuevo hotel boutique que se está construyendo aprofitando la estructura de la antigua discoteca Coco Loco a la playa de Gandía. Nos emociona especialmente estar en Gandía, no solo por lo que significa para nosotros en términos de expansión, sino por el impacto positivo que vamos a seguir generando aquí. Este ambicioso proyecto de reconversión de la ducal nos permitirá crear nuevos puestos de trabajo, impulsar la economía local y contribuir a que esta ciudad siga prosperando a la vez que atraemos turismo de calidad. Este hotel será operado por Senator bajo la marca Indigo. Indigo es una de las marcas de alta gama de IHG Hotels and Resorts. Si el 2 de setembre començaven les obres valorades en 7 milions d'euros el nou hotel boutique en Gandia, este matí s'ha donat un pas més. Ajuntament, representants del senador i el propietari de l'edifici de la Ducal han signat l'acord que permet l'explotació del futur hotel. És es essencial la confiança para que eso pueda ser posible, para que los inversores, para que la empresa podáis seguir contribuint a la riquesa de nostra ciutat. y desplegando proyectos que creo que son estratégicos y que nos permiten dar otro salto cualitativo trascendente en nuestro modelo turístico. Tenemos, ya lo veis, una de las mejores playas de todo el territorio nacional. Es la mejor playa del mundo. y estamos en la acreditación de que pueda ser lo del universo. El nou hotel, que estarà finalitzat en juny del proper any, aprofitarà l'estructura original de l'edifici. La gastronomia serà l'eix principal de l'hotel, que comptarà amb un restaurant amb show dinner i una ampla zona de piscina, exclusiva per als clients, i la intenció és obrir tot l'any. És clar que són una minoria els que provoquen aquestes situacions, però el veïnat de Beniapa porta anys denunciant-lo i no vol que es normalitzi. Demanen que s'actue. Parlem de vandalisme, venda de drogues i incivisme. Ahir va tindre lloc una junta de seguretat en la qual van intervindre els propis veïns per exposar aquesta situació. Des del consistori s'han compromès a vigilar l'absentisme escolar, que és evident, també a intensificar les batudes i denúncies i, a més, es van comprometre a prendre més més mesures a partir d'octubre. Estar al costat dels veïns per poder solucionar els seus problemes i que eh, pues la convivència pugui ser molt millor. Des del veïnat agraeixen la implicació del Departament de Seguretat i la policia local, però pensen que es necessita una actuació més integral per acabar amb el problema. No, no és només un tema policial, Gandia, l'Ajuntament de Gandia, ho vaig dir quan era regidora, ho diré sempre des de les associacions, veïnals, corresponents, necessita un pla ambiciós on hi hagi integradors socials, treballadors socials, psicòlegs, mediadors socials. El nou centre integrat de formació professional de Gandia estarà operatiu dins de quatre anys, el 2028. Es una data que ha lanzado del alcalde de Gandía, José Manuel Prieto, durante la visita realizada a Lies Tirant-lo-Blanc, la intención de comprobar el resultado de las obras de adecuación closes en el plan per valor de u 6 millones de euros y compartir al Matistems temps impresiones en la directiva del centre después del reciente inicio del curso escolar. En el cas de l'IES Tirant lo Blanc, els treballs han consistit en la substitució de les fusteries exteriors i interiors i de les cobertes dels edificis de tallers, on es va eliminar l'amiant, així com la construcció de noves escales i ascensors. Es tracta de les obres més importants que s'han fet des de que es va inaugurar este centre educatiu en l'any 1979 part d'aquest camí l'hem traçat també amb el nou centre integrat de formació professional que complementarà i rematarà amb èxit el mapa de l'AFP de Gandia i Comarca. Aquesta inversió hem signat un protocol amb la Generalitat Valenciana per a que sigui possible i comenci a desenvolupar-se en els pròxims anys, de manera que en el 2028 ja tinguem acabat aquest centre integrat de formació professional. Vore eh, de primera mà el treball que fan immillorable, ara a principi de curs ja en tots els tallers en marxa i en tots els xiquets i xiquetes, més de 2.000, ja organitzats i ubicats, crec que és per a felicitar a tot l'equip eh, directiu i a tot el professorat d'aquest centre tan gran, dir que la FP és completament necessària, que necessitem aquest centre de formació professional integrat el més aviat possible. Una i més arriba una cita solidària en majúscules. Després de demà, dijous, celebrem una nova edició, ja la número 24, de la telemarató solidària de l'Alzheimer. Serà en directe, així, a Telesafor, a partir de les 11 del matí i fins a les 14 hores, i també en directe en Ràdio Gandia Ser, a partir de les 12 i 20. Mantenim l'escenari d'esta gran festa solidària i farem el directe en el centre comercial la vital hi haurà entrevistes a professionals que treballen amb els malalts d'Alzheimer per a conèixer aquesta malaltia i la importància de treballar amb ells i també els seus familiars. Ens acompanyaran, com cada any, representants del món polític, social i cultural de la comarca. Allò important són els donatius. Vostès poden col·laborar telefonant al telèfon que mantindrem obert durant el directe o fent un ingrés al compte bancari que facilitarem en el programa i el dijous pues, eh, animem a tots a que participen i que estiguen pendents de la tele de les 11 fins a les 2 del migdia. I damunt un any com a novetat eh, tenim que, que serà al mateix temps. Des de les 12 i 20, crec que és fins a les 2, tant tele i ràdio. I ahir pues, eh, la idea és pues, donar eh, tant informació sobre el que és la malaltia, de lo que és, eh, de lo que és, com, què podem fer en els malalts i en les famílies i la solidaritat també, perquè hi participen entitats privades, públiques eh, i, tot, i, socials que tots col·laboren eh, en nosaltres. Hi haurà música en directe amb el grup No Som de Seattle. T'esperem estrijous en la telemarató de l'Alzheimer, així en Telesafor, a partir de les 11 del matí i també en Ràdio Gandia Ser, a partir de les 12 i 20. El teu donatiu és important. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Seguim amb bones notícies per al Club de Futbol Gandia que continua creixent en patrocinadors, en empreses i en persones que s'interessen per la viabilitat i per ajudar a l'entitat blanquiblava. La Junta Gestora del Conjunt Blanquiblau ha realitzat durant el matí d'ahir el primer pagament dels 20.000 euros de l'aval en el que s'havia compromès. Ja saben, eixe pla de pagaments que comença este mes amb 20.000 euros, que continua amb diversos mesos amb 14.500 i que finalitza en el mes de juny amb un últim pagament de 23.000 euros. Tot per a fer front al deute que tenen els directius sobretot l'antiga directiva, però que assumís l'actual, amb els jugadors de la temporada passada, i això 160.000 euros. També la mateixa junta gestora ha arribat a un acord amb Sergio Campos, entrenador de la temporada 2023-2024, per a pagar-li el deute en un acord en el que este deute el dividiran en tres parts, una primera que és la més grossa i que ja han pagat al voltant de 7.000 euros i dos parts més que pagaran en els propers mesos. Tot, evidentment, gràcies a empreses que estan entrant en el Club de Futbol Gandia, com és el cas, per exemple, de Basor Elèctric i de Citrosol, dos empreses que ja és oficial patrocinen al primer equip masculí del Club de Futbol Gandia. O, per exemple, també, Quique da Costa, que patrocinarà el primer equip femení de l'entitat Blanqui Blava. També el grup Radio Gandia, que serà el patrocinador oficial del Benjamí A del Club de Futbol Gandía, Aisha com també posarà pancartes en el Guillermo Lagüe,' Lones, en l'estanques per a ajudar a un club de futbol Gandía que ara més que mai ens necessita a totes i tots. Frutas Amador i Opel Fitro en Alcodar Motors Gandía han patrocinat els esports. pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.